poder celebrar aquesta festa professional en terres gironines. Amb aquesta festa volem donar la benvinguda als 78 noves incorporacions que aquest darrer any ha tingut el col·legi. Vosaltres sou el futur i avui rebreu aquest reconeixement. Per començar un acte com aquest, vull agrair i felicitar especialment aquells companys i companyes que avui celebreu el 50è, 25è i 10 anys de professió. Gràcies al vostre esforç, gràcies a la vostra lluita constant, avui som el que som. La suma de l'esforç de tots ens portarà a una societat cada cop més justa, una societat cada cop més transparent, així com una economia en creixement capaç de donar resposta als ciutadans i ciutadanes en forma de benestar. Felicitar a totes aquelles persones que porten 50, 25, 10 anys d'exercici de la professió, que per tant l'han honorat, l'han servit, han estat útils en definitiva al conjunt de la nostra ciutadania. Per tant, és de justícia que hi hagi aquest reconeixement de persones que porten molt de temps, en molts casos 50 anys, servint a la ciutadania des de la professió de gestors administratius que en definitiva apropen tan complicat que a vegades és l'administració a la ciutadania, a les empreses, a les petites, grans, a les pimes, als autònoms. Tornem a reunir un bon grapat de nous gestors recentment incorporats que aporten la força i la vitalitat a la nostra antiga professió. També ens acompanyen uns quants companys que en van acumulant anys i anys de trajectòria professional. L'enhorabona a tots ells, força i ànims als novells i la consideració que mereixen els que distingim per la seva llarga trajectòria professional, molt sovint tota una vida de dedicació. Avui vull compartir amb vosaltres en un parell d'idees. No vull robar-vos molt de temps. La primera idea és la solidesa a la qual els gestors administratius estem recorrent el camí per ocupar el lloc que ens correspon. Som el col·lectiu que millor ha sabut aprofitar els avantatges que ens oferta la tecnologia y también ha sabut entender cómo evolucionar. La segunda idea es el carácter social que tiene nuestra profesión. Yo creo que lo he dicho públicamente muchas veces. Conseguir que todos los ciudadanos tengan el acceso a las ayudas del Estado. Porque eso es lo que se llama un acto de responsabilidad social. La nostra és una professió que es nodreix de persones cada cop més ben formades i això està contribuint notablement al creixement exponencial en forma de reconeixement que rebem per part de l'administració, de les empreses i de la societat en general. Els que sou presents aquí sou l'exemple més evident de la feina ben feta, de la creixent importància que té la nostra professió. Cadascú, des del seu dia a dia, sou també una part fonamental en l'enfortiment de les empreses i de les institucions. Felicitats a tots els guardonats. El vostre esport és un exemple de la nostra comunitat. És gratificant veure com la vostra tasca contribueix al creixement i a la millora dels serveis que oferiu. La vostra professió no només facilita la vida administrativa, sinó que també impulsa el desenvolupament econòmic i social de la nostra societat.